Hola a tothom i benvinguts. Aquesta anàlisi forma part de la col·lecció Fets Apassionants. A veure, tothom coneix Bola de Drac, oi? I evidentment el seu protagonista, en Son Goku, i el seu atac més poderós, el mític Kamehameha. Però us heu preguntat mai què hi ha realment darrere d'aquest nom? Com es diu en altres idiomes? D'on surt la idea? I atenció a això, perquè descobrirem com la dona d'Akira Toriyama es va inspirar ni més ni menys que en un rei hawaià. Però qui va ser Kamehameha? Per què va ser tan famós? I quins homenatges, com ara estàtues té pel món? Avui molts fans de l'anime les busquen precisament per lançar-li un atac d'en Goku. Doncs vinga, som-hi, que això promet. Comencem amb la primera part. El famós Kamehameha, l'atac més poderós. Bé, la sèrie Bola de Drac i el gran Son Goku són literalment història de la televisió. Però sabeu una cosa curiosa? Aquest crit universal, el famosíssim Kamehameha, tot i ser la marca d'identitat inconfusible d'en Goku, no el va inventar ell, gens i mica. Originalment el va crear el seu mestre, el llegendari Follet Tortuga. I aquí ve el contrast brutal. Atenció, les fonts oficials ens diuen que el mestre va dedicar 50 llargs anys, mig segle, d'entrenament constant per perfeccionar aquesta poderosa onada d'energia. I què fa el jove Goku? Doncs ho aprèn a l'instant, literalment només veient el seu mestre fer-ho una sola vegada. Això sí que és tenir talent innat des del minut 1, Però clar, tota aquesta mística ens porta a una pregunta que gairebé ningú es fa i que és fascinant. D'on ve exactament el nom Kamehameha? Vull dir, què signifiquen de debò aquestes 5 síl·labes separades que milions de persones a tot el món hem imitat alguna vegada al pati de l'escola? Doncs mireu, si desglosem els caràcters japonesos pas a pas, hi trobem una connexió superdirecta amb l'escola del mestre. Resulta que Kame significa tortuga i la síl·laba final, A, significa ona. Per tant, si ho juntem, conceptualment estem parlant de l'ona de la tortuga. El més curiós de tot plegat és que la paraula sencera junta no existeix en cap diccionari japonès, però les peces separades encaixen a la perfecció amb l'atac estrella de l'escola de la tortuga. Té tot el sentit del món, oi? Anem a la secció 2, el misteri de l'onda vital, traduccions i polèmiques culturals. Ara bé, com es diu aquest atac en altres idiomes? Perquè la veritat és que el nom original japonès no sempre va sobreviure gaire bé quan l'ànime va començar a viatjar internacionalment. A Catalunya, i òbviament a la versió original, tothom ho coneix com a Kamehameha, cap dubte. Però a la resta de l'estat espanyol, durant moltíssims anys, l'atac va ser batejat amb el famós, i diguem-ne controvertit, nom d'onda vital. Mare meva, la quantitat de bromes que ha generat això. Però, i si us dic que els experts en doblatge han demostrat que això no va ser pas un accident o una decisió a l'atzar? El truc aquí és entendre com va anar l'evolució, perquè l'origen d'aquesta onda vital és de fet el resultat d'una mena d'efecte domino. Funciona així. La primera influència va ser la traducció francesa. Ells van intentar traduir els conceptes originals de l'energia al seu idioma. Llavors, a partir d'aquí, el doblatge gallec ho va adaptar de manera bastant enginyosa com a onda vital, entenent que el que llançaven era una projecció d'energia vital pura dels guerrers. I finalment, el doblatge en castellà va agafar directament aquesta versió gallega. I pam! Així va néixer l'onda vital de la nostàlgia de tants espectadors. Curiosos, els camins del doblatge, oi? Passem a la tercera part. Qui va ser Kamehameha? La veritable inspiració. Deixant de banda l'anàlisi lingüística, la inspiració real per al nom complet ve d'un lloc que no us esperaríeu pas, del bell mig de l'Oceà Pacífic. Sí, com us sentíeu, hi ha una anècdota boníssima que va explicar el mateix autor de Bola de Drac, Akira Toriyama. Resulta que ell buscava un nom per a l'atac que acabés amb la síl·laba A, però estava totalment encallat, zero idees. Llavors, la seva dona, la Yoshimi Kato, li va donar la solució màgica proposant fer servir el nom d'un conegut rei hawaià. Ei, no estaria bé Kamehameha? A Toriyama li va encantar l'acudit. Li semblava que sonava una mica ximple però alhora imponent, i a sobre mantenia la paraula Kame, ideal per al Follet Tortuga. Quin gran treball en equip! Però alerta, perquè aquest tal Kamehameha I, conegut molt encertadament com a Kamehameha el Gran, no va ser cap broma. Va ser una figura històrica de proporcions èpiques. Nascut cap a l'any 1758, va ser un estratega brutal que va aprofitar la tecnologia occidental, com els canons i els mosquets moderns, per guanyar la dura batalla de Nu a Nu l'any 1795. I atenció a la fita, l'any 1810 va aconseguir unificar de manera definitiva totes les illes sota un sol regne, de Hawaii, i va preservar-ne la independència fins a la seva mort al 1819, un líder majúscul. I si per casualitat penseu que això de la força sobrehumana és només cosa de l'ànime, espereu a sentir aquesta xifra. 2.000 quilos, 2 tones. Les antigues llegendes hawaianes asseguren que durant la seva joventut, en Kamehameha va ser capaç d'aixecar i moure la roca de Naha, que pesava aproximadament això, 2 tones.
A sobre hi havia una profecia que deia que qui aconseguís moure aquesta pedra colossal conqueriria totes les illes, o sigui que aquest rei tenia un autèntic nivell de poder de bola de drac a la vida real. Sorprenent, oi? Però, que no tot era força bruta. Aquest rei guerrer també destaca per tenir una compassió molt profunda. El millor exemple n'és la coneguda com a Mamalahoe, o la llei del rem estellat. La història diu que durant una escaramussa, un pescador el va colpejar al cap amb un rem de fusta fins al punt que el rem es va estellar. Lluny de venjar-se i castigar l'home, anys més tard, Kamehameha va admetre públicament que ell mateix havia actuat malament per atacar innocents. A partir d'aquí, va crear aquesta llei per protegir permanentment els civils no combatents durant la guerra. Bàsicament, drets humans molt avançats a la seva època. Impressionant. Secció 4. L'herència del rei hawaià. Monuments i memòria. Amb una història tan majestuosa, us preguntareu, com preserva i honora al món modern el nom de Kamehameha el Gran? Doncs el seu llegat continua ben viu gràcies a unes quantes estàtues monumentals forjades en llautó. En tenim de destacadíssimes en llocs clau, davant del Palau de Justícia a Honolulu, al seu lloc de naixement a Kapapau, a la ciutat de Hilo, i, increïblement, fins i tot al Capitoli dels Estats Units, a Washington, D.C. I un detall molt bonic. Cada 11 de juny, per la festivitat del Kamehameha Day, aquestes grandioses figures es vesteixen de dalt a baix amb espectaculars garlandes de flors fresques. Anem a la 5a i última secció, on s'uneix història i ànime, el llegat modern. Llavors, com interactua avui en dia la història mil·lenària d'aquest rei amb el fenomen pop establert per la ment d'Akira Toriyama? Doncs la veritat és que el resultat és d'allò més entranyable. Actualment hi ha milers i milers de turistes i seguidors acèrrims de l'anime que viatgen a Hawaii. Molts d'aquests aficionats busquen conscientment aquestes imponents estàtues de Kamehameha. I quan hi arriben, es col·loquen respectuosament just al davant i recreen amb entusiasme la mítica posició de les mans d'en Son Goku, retent així un homenatge doble al monarca històric i a l'alhora al seu gran heroi de la infància. I finalment, per il·lustrar l'abast absolut d'aquest fenomen global, agafeu-vos fort perquè tenim un rècord impressionant. L'any 2022, a Israel, un total de 870 persones es van reunir per fer alhora el crit i el gest del Kamehameha. I sí, van assolir oficialment un rècord Guinness mundial absolut. Gairebé 1.000 persones sincronitzades, penseu-hi fredament. És la demostració perfecta de com una tècnica creada en un còmic japonès, nomenada gràcies a un antic rei de l'Oceà Pacífic, uneix avui dia persones d'arreu del globus. És una bogeria meravellosa. En resum, aquesta anàlisi ens demostra com de fascinant i divertit pot ser rastrejar l'origen de la cultura pop. És al·lucinant d'adonar-se de com grans fets de la història mundial poden amagar-se darrere dels detalls més aparentment innocents que consumim purament com a entreteniment. I abans d'acabar, deixeu-me recordar-vos que, si hi ha altres temes interessants o secrets que vulgueu descobrir, ens ho podeu suggerir deixant-ho als comentaris d'aquí sota. Ens encantarà llegir-vos. Moltíssimes gràcies per l'atenció durant aquest petit aprenentatge visual. Fins la propera vegada, i ja ho sabeu, que l'energia es mantingui ben alta.